empezamos el cuarto vlog. Hoy será un vlog un poco diferente porque yo estoy aquí en Girona y me iré a ver un concierto a Santa Coloma de Farners, donde toca Noctambuls, Zoo y Boicot, y Ángela está en Macastre y se irá a ver un concierto a Valencia. Luego lo mezclaremos y a ver cómo sale. Festa la casa del Da Sousa, Atomic Studio. Pues hoy nos vamos a Valencia a un concierto en Viveros. Tocan La Bosa, Escatuti Presto, Falda, Badebo, Los Chicos del Maíz, más grupos. Hemos llegado ahora a Valencia y nada, como aún falta un rato, nos hemos venido a este bar a tomar unas cervezas que lo llevan unos chinos muy españoles. Yo qué sé, la vida es bonita. La seriedad es más seria para no fer-li broma. De ser persona. L'objectiu és entrevistar a Cabanyal, a Beni. Estem amb Jaita, Dunia i Amana. Nos vamos ya para el concierto. Están aquí Irene y Enrique, y también están Andrea y Sarai, y una chica, no me acuerdo cómo se llama. Quiero salir en un vídeo de YouTube. Esta es Andrea y esta es Sarai. Y nada, vamos al concierto. No sabemos quién estará tocando aún, porque ha empezado a las 8 y son las 10 y... 11 casi. Son casi las 11. 11 menos 10. Así que nada. Nota mental, nunca más dejar que Ángela compre zumo de naranja para el robot. Mira. Me encanta. Me encanta. Eso también le encanta. Sí, eso también me encanta. Seguro que os encanta a vosotros también. Estamos en la puerta. En cuanto nos hagamos los cubatas entramos. Me acabó la bosa. Sensual. Valencia, Juan Kiwis, contra la represión, por Valentone, por Valententi. Cau la calor a la safor, bombeja el ritme. No estem fent merda facilona, si fem himnes. Se'n va el dolor amb l'olor a mar. Les primaveres demanen vida, l'estiu arriba. El sol ha eixit, la ràdio sona, estem vius. Estic fent temes i esperant per si somrius. Érem feliços amb mentires de 1000 colors. Tinc els conflictes d'un suïcida, tinc por. I vull tornar als meus impulsos, ser pràctic. Que si ella sona jo tremole, lo màxim. Venen trompetes, no és Gillespie, és Ainsley al sampler. En calma, brother, ho volen simple. Volen que venga el discurs que ven, que no qüestione. Volen que calli i que puja el tren. I aquella gent que em demana frases, que em diu que torne, no s'imaginen lo mal que em senc. Però avui ja passe del drama. Vull tocar el foc, sentir que crema. Jo tinc set de vida, no de fama. No vull que un error siga un problema. Però avui ja passe del drama. L'autocompassió és una condena. Jo tinc set de vida, no de fama. No vull ni la reixa ni la pena. Res del que passa és comparable a tu. La nostra eixida, homes i dones d'actes impurs. Tu eres rebel i consentida. Res del que passa és comparable a tu. Passa la vida. Res del que passa és comparable a tu. La nostra eixida, homes i dones d'actes impurs. Perquè tu tanques la ferida. Res del que passa és comparable a tu. Passa la vida. I un altre any perdut en esta confusió vital, lluitant contra els dimonis que van perdins cridant, buscant guanyar-me la partida i perdre la raó, buscant que perga les forces, passa la vida i jo veig els majors i pense en tot el que es mereixen i baixa l'esperança i puja el pa. I amb esta perspectiva qui vol créixer, Dubtes i dubtes, depressió ve i eufòria va, que no seran per ganes... Bona nit. Santa Coloma de Farners, Girona, moltes gràcies per atendre-nos. Gràcies a vosaltres. Algunes lletres teues lluitant contra els dimonis que van perdits cridant. Depressió ve, eufòria va, confusió vital. Tinc els conflictes d'un suïcida, tinc por. No s'imaginen lo mal que em senc.
Com estàs? Com et trobes? Estem Molt mal, com estem podeu... preocupats. Molt mal. Pues això, en les confusions pròpies dels temps que vivim, les contradiccions pròpies del món que vivim, la gent que vivim a este primer món en transició cap a algo no se sap ben bé què, i bueno, intentant aprendre a conviure en això, que crec que és una tasca bonica i un imperatiu també, un imperatiu moral de les persones, a banda de la transformació del món que ens envolta en la mesura de lo possible, però pues, també assumir les contradiccions, les tristeses i fer-les conviure les alegries i, en fi, aprenent a viure. El tema estiu supera les 700.000 visites. Pues porta un poc més d'un any i era impossible, la veritat, no s'esperàvem això, flipant un poc. Parlem una mica dels orígens de Zoo. Els membres de Zoo tenien unes trajectòries prèvies, no? En Obrint Pas, en la Gossa. Com va començar aquesta idea? Salut! Gràcies. Nosaltres ens coneguem de fa molts anys, el món de la música en general, i la música ja s'ha unit, la nit, la festa, les drogues, el rock and roll, el sexe no, però tenim molta amistat. I bueno, este projecte, pues, diguem que l'arranque jo com un projecte meu personal, però conforme va fent-se, pues, jo vaig demanant ajuda a amics meus, que Marcos, com Arnau, com el meu germà, com Jaume, per a gravar un baix, per a gravar una guitarra, per a gravar unes veus inclús, i ja després quan ix el disco i agarra aquestes possibilitats, a manejar-lo un poc, ells decideixen sumar-se a la formació i jo pues, encantat de la vida, perquè és un projecte que en un primer moment anava a anar com un sound system, diguem, de DJ i cantant, i decidim enriquir-lo en instruments i crec que ha guanyat un poquet. Per què això? Per què aquest nom? Com es pronuncia? Es pronuncia com cada uno vol. Així a Catalunya la gent diu so, i allí en València pues, la gent li ha pegat per dir zo. Nosaltres quan toquem així en Catalunya diguem som zo, quan toquem allí pues, diguem som zo, o no es pronuncia zu, excepte mon pare que diu zu. Jo tenia antes un projecte de rap que es deia Sofi Zo. Este projecte era una continuació d'allò, però volia simplificar-lo un poc i vaig deixar el zo. I per què es deia Sofi Zo? Perquè com a concepte crec que som animals engaviats un poc en una doble gàbia, no? La gàbia estructural o objectiva del sistema i un poc també la gàbia que es construïm a voltes nosaltres per les nostres ports i això que parlàvem al principi. I a banda, pues, a nivell gràfic també m'agradava la paraula, li veia moltes possibilitats. El vostre estil és hip-hop, però a la vegada n'hi ha unes bases molt rockeres, les tonadetes venen amb molta melodia. Com definiries l'estil del teu grup? Rap electrònic, en el sentit de que hi ha una base cantada de rap, però les bases, la velocitat i això és un poc més major que el que és el rap més ortodoxe, no? També n'hi ha músics a l'escenari. Clar, doncs és rap electroorgànic, per dir-ho així, però bueno, la veritat és que això d'electroorgànic ja ho feia servir Orxata en el seu dia. No sé definir ben bé quin és l'estil que fem, però també crec que no hem inventat res i que estem mesclant coses que estan inventades. Tempestes venen del sud, és un disc de lluita, d'optimisme, d'esperança, però carregat de política a la vegada, no? Sí. Tu personalment com veus ara mateix el món? Política més local, països catalans, el que passarà demà a Catalunya en les eleccions, al País Valencià fa poc que hi ha hagut unes eleccions, hi ha hagut un canvi. N'hi ha motius per a l'esperança? Sí, jo crec que sí. Sempre hi ha motius per a l'esperança. És el que ens fa també un poc caminar, no? I a banda també crec que n'hi ha fets que conviden a l'esperança. Per exemple, al País Valencià estem vivint un canvi xicotet. Després de tot el que hem viscut, pues, sembla com que s'ha obert el cel, no? El que està passant a Catalunya també és esperançador, en certa manera. En moltes reserves també. No sabem ben bé este procés cap a on caminarà, si és que caminarà cap a algun lloc. En vista de l'àudio que ha eixit esta mateixa vesprada del número 7 del Junts pel Sí, desvelant l'estratègia que, bueno, en fi, i del món en general és una puta merda com ho ha sigut sempre, perquè patís molta gent que no s'ho mereix, hi ha molta injustícia i a voltes uno no sap si arribarà a veure algun dia en què tot això canvie per a sempre, no? I
i que ens la paguen en sac, com diu la cançó eixa infame de Zoo. Tornant al tema musical, ara mateix hi ha molts grups valencians, està Zoo, està Auxili, està Smoking Souls, Espencat, que estan tocant moltíssim al País Valencià i a Catalunya també. La teva opinió sobre la música en valencià, la influència que té sobre els països catalans avui en dia? Portem un any nosaltres venint per ací i veient que ens miren en certa enveja sana, no? Com el germà menut que així té menys contaminat també, a lo millor, o més punky, però les idees clares, menys formalet, a lo millor. Això per una banda que crec que és molt positiu, crec que ja tenim una escena que comença a estar consolidada allí, que ja camina soles, no sols als països catalans, sinó a tot l'estat espanyol, en mogolló de festivals, n'hi ha presència de grups del País Valencià que estan funcionant molt bé. I bueno, això per una banda, i per l'altra, es fa molt servir l'etiqueta de música en valencià i crec que ara ja estem en un moment de maduresa que ens permet començar a pensar en abandonar aquesta etiqueta, perquè ja pareix que la música en valencià siga ja un gènere en si. I crec que això tampoc és bo, no? Crec que la música és música, en valencià, en castellà, en anglès. Els grups de música del País Valencià han constituït ja una escena lo suficientment madura com per a no autodefinir-se com grup de música en valencià. Fora del País Valencià, fora de països catalans, concerts. La proporció respecte dels que hem fet així és menuda i bé, veiem que va tenir molt bona acceptació, no sols nosaltres, sinó altres grups, La Gossa, Espencat, Auxili, també són grups que estan començant a eixir. Tenim l'exemple Obrim Pas, que va funcionar com qualsevol grup de l'estat espanyol que gire per tot el món. Obrim Pas va fer res que envejar a ningú, en aquest sentit. Ja per acabar, Pancho, en quin punt està Zoo, el grup, ara mateix? Hem estat tot l'any molt centrats en la gira, perquè es va vindre esquina a la gira i ja teníem massa feina en intentar cada fin de setmana arribar tots vius a la furgoneta, que no se'ns oblidara ningú trasto, ninguna maleta, ninguna història. I ara ens queda un mes de gira, el 31 d'octubre acabem i ara estem començant a pensar i a replantejar l'any que ve. Sí que sabem que l'any que ve gravarem disc, a 2016, com vam fer l'anterior, en 2014 el vam fer en estiu, doncs en estiu de 2016 farem el disc, el segon, el traurem a finals, i des d'ací fins allà, doncs a partir de desembre, de finals de desembre, comencem a rodar una altra vegada, però en un ritme prou menor del d'enguany, per a poder anar composant, bàsicament per a composar el disc. Moltes gràcies, Pancho, i desitjar-te molta sort. Ara estarem el més avant que puguem perquè està molt petat. Molt bé, de puta mare. I res, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Ah, perdona, Yaiza té una pregunta. Acabem amb una pregunta de Yaiza, val? En els vostres concerts jo he anat a varios, tant així com allà baix. Sempre canteu els versets i m'agradaria saber per què versioneu aquesta cançó. Pues fem la versió bàsicament perquè el seu creador ve amb nosaltres i vam decidir adaptar la cançó perquè ens pareixia un tema molt bo de La Gossa i a banda un tema recent vam fer el remix este que hem publicat fa una setmana però ja portem un temps tocant-la i bé... Conèixer el dubte que tenia. Gràcies per contestar. Estoy llorando. El concierto era una puta mierda, a mi parecer. Y nos hemos ido al stand-by. Y ya no ponen rock. Estaban poniendo pachangueo. Lloro muy fuerte. La vida ya no tiene sentido. Nada, nos vamos a casa. Total, si el día 9 nos vemos en Charango y La Gossa. Eso seguro está guay. Bueno, buenas noches.